I ara, per acabar, farem un resum del que hem explicat i l'utilitzarem per representar la primera llei de Mendel. D'acord? Tenim un organisme masculí amb els dos cromosomes, el del pare i de la mare, tenim un organisme femení amb els dos cromosomes, el del pare i el de la mare. Si ara sabem fer la meiosi ràpida, aquest individu d'aquí només fa un tipus de gàmetes i els farà sempre amb el gen A, que és el que porta en els dos cromosomes paterns. Per tant, aquest senyor d'aquí, tots formats espermatozoides, el 100% amb l'al·lel A en el seu interior. La femella farà exactament igual. Els tipus de gàmetes tots seran amb l'al·lel A petita i, per tant, tots els seus òvuls seran amb la A petita. A partir d'aquí, quan els dos es trobin, només hem de mirar quines possibilitats tenim. I només n'hi ha una. Com que tots els espermatozoides masculins tenen l'al·lel A i tots els òvuls tenen l'al·lel A petita, quan això s'uneixi, pam i pam, doncs formarem un organisme que tindrà en les seves cèl·lules un cromosoma A i un cromosoma B originats a partir de la fecundació d'aquestes dues cèl·lules sexuals. Per tant, aquest serà un organisme heterozigot perquè té els dos al·lels diferents i que els dos controlen el mateix caràcter. Òbviament ja sabeu que la gran és el dominant i, per exemple, la petita seria el recessiu.